Vull presentar-vos al conferenciant d'esta vesprada, que és Jesús Navarro. Ell és físic i professor d'investigació a l'Institut de Física Corpuscular del Consell d'Investigacions Científiques de València. La seva investigació actual és sobre líquids quàntics, nanogotes d'heli i sobre temes de física nuclear d'interès en astrofísica. Però, a banda de tot això, també ell és un excel·lent divulgador i ha publicat diversos llibres com són Somni de ciència, Un viatge al centre de Jules Verne, Los caminos cuánticos, que parla de Feynman, Una ecuación y un gato, que parla de Schrödinger, i jo recomano aquests llibres perquè per a qualsevol professor o qualsevol persona que tinga curiositat i que estigui interessada per la ciència. També és col·laborador en la revista Mètode i membre de la Càtedra de Divulgació Científica de la Universitat de València. I jo penso que aquesta vesprada es farà una bona presentació sobre derives místiques de la física quàntica. Gràcies per vindre. Molt bé, gràcies, ja tinc aquesta. Hola, Pere. Caram. Això se reserva al final, si val la pena. Bueno, jo he de reconèixer que m'he ficat en un jardí, com se sol dir, acceptant esta història. I ara us diré el per què. Començo presentant-vos el resum, que és el que quan me van demanar ho vaig enviar, i ahir el que feia era, primer, una afirmació general, la mecànica quàntica, doncs és una disciplina fonamental, perquè proporciona el marc teòric per entendre una gran quantitat de coses sobre l'estructura de la matèria i ha permès, a més, el fer tota una sèrie d'aplicacions en molts diversos camps, com ara l'electrònica, l'informàtica, etc. De fet, s'estima que el 30% del producte interior brut dels Estats Units està basat en aplicacions de la mecànica quàntica. Això indica que és una disciplina important. El que passa és que aquest formalisme tan reeixit representa també un repte intel·lectual perquè quan un arriba a tractar d'entendre certs conceptes al nivell més bàsic, es troba que són conceptes que estan en contradicció amb la intuïció nostra que tenim de la vida de tots els dies. I aquests problemes es van plantejar ja des del primer moment, als anys 20, i continuen suscitant un debat molt intens. Ara, mireu així la cosa que teniu, n'hi ha problemes, contradiu la nostra intuïció, doncs ja podeu imaginar-vos que per ahir és una escletxa per la qual s'ha ficat, diguem, cert tipus de gent per tractar de veure què és el que pot treure d'això. De fet, a partir dels anys 70 hi havia partidaris de filosofies i religions asiàtiques, com ara l'hinduisme o el budisme, que s'han apropiat d'aquests conceptes amb la idea de justificar i donar suport a aquestes idees, a les seues idees, vull dir. I al rebuf de tot això han aparegut també una sèrie de corrents que no sé jo com dir, si és creences, modes o simplement estafes alternatives, que diuen basar-se en la física quàntica per coses com ara la curació quàntica, meditació quàntica, psicologia quàntica. Jo sempre que veig aquestes coses dic, bueno, d'ací no res tindrem també, doncs no sé, agricultura quàntica. A mi m'agradaria menjar-me un tomàquet quàntic, no? Però això no hi ha. Va. I tot això va a compte de què? Que és la motivació que van tenir els organitzadors del curs perquè van proposar que parlés d'aquest llibre, el llibre de Capra, El Tao de la Física, que va publicar en 1972. Jo ja sabia alguna cosa del Capra, havia llegit algunes referències sobre això i bueno, no estava molt entusiasmat, però vaig veure una possibilitat de com es podria tractar de fer. Però Isabel m'ha insistit, no, com ve parlar del llibre de Capra perquè està tenint una gran influència en certes pseudociències. I mireu què és el que diu, el llibre comença així, és a dir, està ahí escrit, però ho resumeix. Ell conta que un dia estava al final de la vesprada, davant de l'oceà,
mirant allí les ones, mirant el cel, diu que estava sentint la seva respiració i que de repente va prendre consciència de que estava contemplant una dansa còsmica, gegantina. I ahí diu que, bueno, ell és físic de formació, jo ja sabia que tot està constituït per àtoms. Sé també que estem bombardejats per raigs còsmics. Diu, però és que, de repente, tot això assegut en aquella platja, les meves experiències van prendre vida. Vaig veure cascades d'energia caient des de l'espai exterior, on les partícules es creaven i destruïen en polsos rítmics. Vaig veure els àtoms dels elements i els del meu cos participant en aquest ball còsmic d'energia. Vaig sentir aquest ritme i vaig oir el seu so. I en aquell moment vaig saber que allò era la dansa de Shiva, que és el senyor dels dansaires adorat pels hindús. Clar, jo vaig fer una experiència sense voler, i és que vaig fer un resum d'això, ara fa relativament poc, a dos o tres amics, i la resposta va ser la mateixa en els tres casos, en els dos o tres casos, de este tio que havia begut, o què havia fet? Bueno, pues, efectivament la cosa anava per ahí, com ell mateix diu després. Després diu que passar a aquesta experiència meditativa de la veritat mística és una cosa molt difícil. I al principi diu que ell es va ajudar amb el que es diu en anglès, jo ho he entès, power plants, que me van mostrar com pot fluir lliurement la ment. Això de power plants ho he vist traduït en al castellà, anem ja en 2006, era la cinquena edició en castellà del Tao de la Física. I això estava traduït per centrals d'energia. Diu, no, la cosa no va per ahí, perquè això és el nom popular per dir a power plants, és literalment això, són plantes vegetals en potència, són al·lucinògens. Majorment marihuana, però no solament. Llavors va dir, bueno, després, en tot això què puc fer? Jo no tinc res en contra de la marihuana, al·lucinògens, etc. De fet, n'hi ha obres d'art que s'han pogut fer basats en aquest estat místic o com vulgueu dir-li de tot això. Però clar, que això s'aplica a una pintura, a una poesia, a una novel·la, difícilment se pot aplicar a un altre camp, a la física en particular. Jo no sé, m'imagino jo de vegades una cervesa tot més malament, com me fico a fer els numerets, com que no sé molt bé. I entonces, en aquest moment jo me vaig penedir d'haver acceptat fer aquest curs, quan ja vaig llegir. Però clar, ja era massa tard, perquè el curs ja estava anunciat i les derides místiques ja estaven anunciades també. Aleshores vaig prendre una decisió, que és la següent. I és que, clar, vaig a parlar d'això. Anem a parlar d'això, però és que a mi no m'agrada ser negatiu. Llavors, dedicar tota aquesta vesprada a dir maldats, o dir les veritats, com vulgueu ficar, d'aquest llibre, pues, no és una cosa que m'entusiasme. Jo preferís més aportar alguna cosa positiva i després discutir. Per això vaig pensar que possiblement li vaig preguntar a Isabel, i amb això la responsabilitat és meua, però dic que primer vaig consultar, vaig decidir fer lo següent. Com puc parlar de per què una cosa que diu que està basada en la física quàntica està malament, si pot ser la majoria de vosaltres no teniu més que idees molt vagues de lo que és la física quàntica. Aleshores vaig dir, bueno, com que hi ha dues sessions, pues farem una primera part, que serà presentar els conceptes bàsics de la física quàntica. Fonamentalment són aquestes tres coses: dualitat d'una partícula, principi de determinació i, sobretot, el problema de la mesura, perquè és allà on es basa, i després, en la segona part, tornarem al llibre i a unes quantes coses més que he descobert sobre la marxa. Però, fonamentalment, la segona part, jo espero que sigui més bé una reflexió, debat col·lectiu. Jo portaré així cites de coses que he anat mirant per ahir, per la xarxa, per llibres, etc. I, de tota manera, el missatge fonamental no solament d'esta vesprada, sinó del curs al que esteu assistint, és la necessitat de mantenir sempre una actitud escèptica, crítica, al davant d'afirmacions que, en el millor dels casos, anant amb bona voluntat, es basen en vagues analogies on no n'hi ha ni contrast ni crítica.
Aleshores, vaig a començar per això. A lo millor alguns de vosaltres ja ho conegueu i entonces ja demane disculpes perquè vaig a repetir algunes coses, però espere que no siga de la mateixa manera com heu vist, sinó trataré d'introduir alguna cosa, encara que el primer exemple és l'exemple típic, clàssic, des que Feynman va ser el primer en dir-ho. Com explicar aquesta dualitat ona-partícula? Llavors comencem. Què sabem? Pensem ara en el món nostre, el món que els físics diguem el món macroscòpic. És de la física de tota la vida, de la vida de tots els dies. Tenim un concepte que és una partícula. Una partícula pot ser això. És un objecte que té un, està localitzat, és a dir, ocupa un cert volum. Això, idealment, en física, també parlem d'un punt material. Bé, és igual, és el centre de gravetat. De fet, quan en física es parla del sistema solar, un no considera que el Sol té un cert tamany, que la Terra té un tamany, sinó que considera punts. Punts que estan on? On està el centre de masses. En això basta per descriure la majoria de les propietats del sistema solar, i això serien partícules. Doncs, clar, si en comptes de la Terra, que són 6.500 quilòmetres de radi, diguem que això és un punt, pot semblar una exageració, però tot depèn de quin és l'objectiu que ho tinga al ment. Si es tracta de descriure com es mou, en el centre de masses és prou. Tot això és el que fem en una partícula. I una partícula la caracteritzem per una posició. En aquest moment aquesta partícula està així, jo puc llançar-la, no ho faré, però puc llançar-la i això segueix una trajectòria. La trajectòria què vol dir? Que descric la posició, representa per el vector R en tres dimensions, que són les tres dimensions que tenim, això en funció del temps. I això té una velocitat. En contra de velocitat parlem de moment, que és el producte de la massa per la velocitat, per una raó. Perquè, si pensem en un xoc entre partícules, entre objectes, resulta que el moment es conserva sota certes condicions. És a dir, el moment inicial de tot el que tinc és igual al moment final. Més interessant és estudiar això que no estar utilitzant velocitats. Si el que es tracta és de fer col·lisions de boles de billar en igual massa, doncs la massa és comú a totes i fora. Però, si no, parlaré de moment. I això, doncs, puc saber-ho en l'equació de Newton, de 30.000 maneres. Però el fet fonamental, faig un incís, jo ficaré algunes fórmules, però les fórmules simplement per aquí, això els dic alguna cosa, però no va ser el punt fonamental excepte en un moment, que ahir sí que insistiré una miqueta més per veure el detall. Però no és fonamental, o almenys en la meva intenció, el parlar així de matemàtiques ni del desenvolupament matemàtic formal de la física quàntica, sinó més bé una cosa intuïtiva. Bé, doncs de partícula, una cosa que té una massa i que ocupa un volum finit, el que sigui. I ara mireu l'experiment que se li va acudir a Feynman. Què passa si jo tinc així un canó de boletes, fico davant una pantalla i en aquesta pantalla faig ahir dos escletxes, dos forats, dos ratlles aixina, vaig a tirar-les i després darrere vaig a ficar el detector. El detector què pot ser? No sé, així una sèrie de caixes plenes de sorra i això arribarà allí, una bola, després d'atravessar per alguna d'aquestes dues escletxes, arribarà allí i donarà. Jo, a més, puc imaginar-me tot un sistema electrònic que fiqui de tal manera que cada vegada que arribi una, passa tot això a un sistema electrònic i acaba en un altaveu. I quan arriba una, jo estic sentint cloc, o clac, o clic, el que vulgueu. Ah, ja sé, he sentit un clic, això és una partícula que ha anat allà. I puc saber en quin lloc ha donat particularment. Bé, doncs l'experiment aquest és molt fàcil. Es tracta de dir què passa si jo faig l'experiment tapant una escletxa primer, després tapo una altra i després deixo les dues obertes. Això és tot el misteri de la física quàntica, en paraules de Feynman, es trobarà ahir. Però no en aquesta transparència, sinó d'ací dos o tres més. Bé, doncs ahí tenim el resultat. Diré per ací, dic, tape l'escletxa 2. I entonces, per la pista, és a dir, bé, els he representat en blanc. Doncs això ve per ahí, i mireu, jo m'imagino que això va en línia recta, per ahí és on anirà la majoria de boletes, i alguna rebotarà per ahí, vindrà ací,
pot venir ahí, anar cap allà, y yo tendré una distribución així, no, de boletes. Y esa distribución, vaig a dir, vaig a hablar de la probabilidad de las boletes que arriben a un lloc. ¿La probabilidad qué es? Pues número de partículas que me han arribat ahí, de boletes, dividido por el número total. Y la suma, pues me dona 1, porque eso es una probabilidad. De bueno, pues faig això cuando está tapada la escletxa 2. Tape la 1, pues ahora mire las boletes en negro. Y claro, todo això, el máximo está más o menos por ahí. ¿Y qué pasa si deja los dos obertes? Bueno, pues en promig, la mitad anirán por una escletxa y la otra mitad anirá por otra. Y tendré això. Y això que es la suma del que tengo ahí. Y res més. La conclusión. Las partículas pasen por una o por otra escletxa, no pasen por las dos a la hora, y la probabilidad total es la suma de las probabilidades. Perfecto, eso, ahí no hay cap misteri. Pero ahora parlem d'ones. Ones encara a nivel clásico. ¿Una ona qué es? Pues una ona es una perturbación que se está propagando en un cert medi. Por ejemplo, yo podría decir, aquest objecte o la pedra tenga ahí una superficie en agua, la deixe caure. Deixa caure y eso produce unas perturbaciones. Bueno, si en contra de pedra, pues es un ànec que ficaré ahí. Y mireu que todo eso que son oscilaciones que está haciendo la superficie de la agua y se está propagando. ¿Y eso que son? Pues, hombre, no fa falta ser un gran experto en perspectiva, pero diré, eso son cercles concéntricos, el que tenga ahí. Y el que vol dir que es que yo he fet la foto, o la persona que siga, ha fet la foto en un instant, y ahí seguramente todo el que está en blanco vol dir que corresponde a los puntos que están en la superficie, en, perdón, a la altura más alta, y los que son más foscos, los que están más baix. Si os faig un instant después, pues eso habrá cambiado, pero siempre tengo ese esquema. Mireu que respecto a la partícula es l'ànec, así. Eso está localizado y en un instant está ahí. Pero ¿y la perturbación? Esa perturbación que la representa en una letra psi, simplemente por costumbre, porque ya sabeu, en física de vegades tenim manies per donar una serie de noms, y la tradición fa pues, que a la función que después parlaré después, función dona, se representa por esa letra griega psi. Bueno, pues bé, sí. Pues esa perturbación, que en aquel caso esa psi me está diciendo la altura en un punt y en un instant, resulta que está deslocalizada. Una vegada establerta esa propagación, ya tengo en toda la superficie, yo tengo perturbación. Esa es una diferencia fundamental entre una ona y una partícula. La partícula es esta, la ona puede ser la ona sonora. Yo estoy hablando y entonces la ona sonora, las vibraciones que les meues fatigades, cordes vocales están produciendo, pues eso fa vibraciones en el aire y esas vibraciones se propaguen por todo arreu. Y eso es lo que permite que yo parle así y aquel señor de allá al final se entera, o ahí o allá. Y en un instant todo está bien. Esa es la diferencia fundamental. Partículas localizadas, ones deslocalizadas. Bueno, las ones tienen propiedades como la següent, producen interferencias. Así tengo el ejemplo, encontré ficar ahí un ànec que estiga pegant, y el que es fa es una agulla, eso es la superficie de la agua, en un motoret una agulla que está pegant ahí colpets y producciones, ahí una otra agulla, y todo eso es así alrededor, porque simplemente es una fotografía que se ha hecho en un laboratorio, y entonces el objetivo pues tiene ahí un colimador circular, y por eso ha aparecido así, todo eso circular. Bueno, pues eso es cuando tengo estos dos, y mireu la cosa que hay, y es que eso ya no son cercles concéntricos, sino que hay una otra cosa, eso quiere decir que así tengo en unos llocs están a la altura máxima, y en otros llocs resulta que la suma de esos efectos, en contra de fer que la altura siga más alta, es que siga más baixa o que siga cero. Eso son las interferencias. Y así está un ejemplo, cuando he separado esas distancias. Así hay un otro ejemplo, que es el que anem a mirar ahora, es que ahí se ha ficat un obstacle en un foraet. Entonces, arriben por ahí una serie de ones que se han producido fuera del campo de visión de la cámara, arriba ahí se producen más ones, y eso es cuando n'hi han dos escletxes, dos foraets que se han ficat ahí, y pasa así. Bueno, pues eso anem a posar-ho en el caso de anterior.
Ahí el que no va a representar así es la intensidad, es decir, la energía que está arribant per unitat de temps, etc. Y esa intensidad es proporcional a la altura, al cuadrado. Entonces, tinc de nou una, así una font, dones, tinc la pantalla, los dos forats, ahí tinc los detectors, en aquel caso son una serie de boyes, pero bueno, eso es lo de menos. Si tape una, l'escletxa, la dos, pues eso es la distribución de intensidad. Si tape la U y deixe només la dos, tinc esa, pero si tinc las dos obertes, pues tinc una cosa aixina, y eso no es la suma de este. ¿Por qué? A ver, porque la intensidad es proporcional a la altura, y si yo sume las alturas. La intensidad al cuadrado, pues será la suma de las alturas al cuadrado, y al cuadrado una suma no es la suma de los cuadrados. Eso es lo que produce las interferencias. Bueno, pues perfecto. Además, hay una otra cosa. Cuando yo produzco iones y los dos forats están oberts, l'ona, ¿qué pasa? Pues travessa las dos escletxes alhora, a diferencia de la partícula, que es o per una o per otra. Bueno, pues todo eso, como ya dije, es física clásica, de la de toda la vida. Ahora la pregunta es, ¿qué pasa si yo utilizo una partícula cuántica? De momento, deixeu-me que continúe digan partícula, porque es el lenguaje corriente que utilizamos, porque dentro es una partícula. Bueno, pues torna a hacer lo mateix. Fique ahí el canó de electrons, fique ahí una pantalla, una placa de metálica, etc. Y digo, bueno, y ahí vaig a ficar exactamente igual como abans. Això es, digo así, una pantalla de fósfor, arriba, pega, yo puedo imaginarme que he fet un dispositivo electrónico molt sofisticat, y con arriba y pega, pues lo sento, clic. Y sé, y además puc veure ahí on ha pegat això. De bueno, pues si pasa per una o pasa per altra, tot això està aixina. La gràcia està, com podeu imaginar, què passa si deixa les dues obertes. Diu, home, pues mireu, fins ahí això era com partícules, però això era el comportament de les ones. Perquè ahí s'han produït interferències. I jo he estat sentint clics, però estic veient ahí interferències. Diu, la probabilitat total no es la suma de las probabilidades. De la mateixa manera que abans, la intensidad en las dos obertes no es la suma de las intensidades. Y así vaig a mostrar-vos algunos ejemplos. En un caso, una serie de fotografías amb electrons y así en fotones. Ese de ahí corresponde a un experimento de interferencias como el de abans. Este de así, el dispositivo que está utilizado en el caso de las partículas de llum, es diferente. Ya os deixo que lo adivineu quan, al acabar. Entonces, ¿qué es lo que ven al principio de hacer el experimento? Pues venían una serie de puntets, y ahí, claro, este experimento es va fer, o estos experimentos, pues fa anys, quan encara existían las películas de bromur de plata. Y para eso podemos ver ahí que arriba una partícula y ha precipitat un gra de bromur. Ahora, en las cámaras digitales no sé yo cómo es podría hacer. Entonces, veiem ahí, n'hi ha puntets, y ahí también n'hi ha puntets. Y bueno, pues eso es que U estaría per dir, això es un electrón que ha arribat, això, cada puntet es un fotó. En realidad no es U, es una miqueta más complicada. Pero manté la idea. ¿Y qué pasa ahora en aquest así si continúe fent l'experiment? Pues mireu al final qué es lo que pasa. Resulta que de ahí que estic temptat per dir que n'hi ha partícules, acaba per tindre una estructura, una superposición com les de les ones. I això és el mateix experiment, només que en un gra més fi i entonces i en més temps, perquè es vega més clar. Tot això són electrons que passen per una pantalla amb dues escletxes. I en els fotons, pues ahí que és el que passa. Continuo jo en el meu experiment i mireu, ja podeu adivinar quin era el dispositiu. Era una cámara fotográfica que estaba haciendo el retrato de esa persona. Entonces, si la intensidad es poca, ho veu per ahí los puntets. Y si la intensidad es más gran, acaba veient interferencias. Así las interferencias, como las dos escletxes, y ahí las interferencias, que son las que es produeixen en una cámara fotográfica per fer el retrato. Entonces, mireu lo que pasaba. Día, la partícula o pasa per una escletxa o pasa per l'altra. Y l'ona pasa por las dos. Y tinc ahí, en aquel caso, los electrons. Pues, ¿qué son? ¿Partículas o son ones? Pues, no sé, si son partículas, yo
podría preguntarme ¿per quina escletxa ha passat? ¿Y qué pasa si averigüe per quina escletxa ha passat? Bueno, ¿cómo es podría hacer eso? Es una miqueta complicada entrar en los detalles, pero idealmente sería lo següent. Per saber per on ha passat, yo danse en la llum, diría aixina, y he de mirar per on va. Bueno, pues algo de aixina es. Yo fique ahí una font de llum y si pasa per una, pues chocará amb ese electró, es desviará y averiguant a on ha passat eixa llum en un detector de fotons, sabent a on ha anat, fent una miqueta de cinemàtica, puc dir per on ha eixit. I entonces dir, l'electró ha passat per ahí. Dic, bueno, faig l'experiment amb una escletxa, el mateix, amb l'altra escletxa, una tapada i l'altra destapada. Al revés. I què passa quan continua fent eixe mateix experiment i deixa les dues obertes? Pues han perdut les interferències. I això per què? Mireu, de moment no preguntem, no ho sabem. Eixe és un dels misteris, per dir entre cometes, un dels problemes conceptuals de la física quàntica. Els electrons es comporten així. Però això és molt estrany. Bueno, però és que mireu que quan parlem d'electrons estem parlant d'un món submicroscòpic del que no tenim una experiència directa. No tenim la mateixa experiència que la podem tindre llançant pedres, mirant tones, etc. Pues, aixina, la vida és aixina, i ja està. I tot el problema és tractar d'explicar, no d'explicar, tractar de basar-se en aquest fet i ser capaç de fer prediccions sobre totes les coses que puguem observar. Però, clar, si ho comença a rascar i a fer-se preguntes sobre aquest comportament, diu, hi ha una cosa que no va. I no, no va, depèn de què és el que vulguis dir. Ja tornaré ara després a això. La conclusió és que els electrons, fotons, àtoms, molècules, etc., mostren comportament de partícula bona segons sigui l'experiment? La resposta és sí. Segons sigui l'experiment, jo observaré un comportament d'ona o un comportament de partícula. Primer punt. Això era el de la dualitat. I mireu així, fiqué, este Harris és un humorista que escriu en revistes de, o escrivia, perquè ja, jo diria que ja s'ha mort, en revistes de química i feia acudits basats més o menys en fenòmens científics. I clar, ahí està este senyor que està mirant i diu, ja, d'una vegada per totes vull saber què estic pagant. Quan la companyia elèctrica me diga si la llum és una ona, una partícula, signaré el meu xec. Este tenia actes, he estat buscant per ahir simplement per canviar una miqueta la xerrada, canviar el ritme. Tenia un altre molt bo, ja que es parlava d'Einstein. Tenia un altre on es veia a un senyor en uns cabells de Xina, tots blancs, d'un vigor que hi ha de lluny, ho diu Einstein. I està davant d'una pissarra. I està escrivint allí i està pensant. I en el braç així en alçat. I va escriure. Però abans n'hi havia escrit E igual a MA quadrat, tachat. Després, E igual a MB quadrat, tachat. I la senyora de la neteja que està prenent i diria que el Einstein no trobaria el massa. Això són les típiques coses que fa aquest senyor. Bé, la pregunta que podem formular és dir, puc imaginar-li d'alguna manera com fer compatible aquest comportament d'ona i aquest comportament de partícula? Creu que havia estat dient que una ona està deslocalitzada, quan s'hi pinta una funció cosina. Tot això és x, la distància, amb un nòmit determinat, que hem indicat, i això és una operació complicada perquè, per fer rigorós, això que a zero simplement la freqüència dividit per la velocitat, és el que diu un nòmit. Però el nom que ell no s'importa. És simplement que, així, dic, bueno, que ho deixem per això, m'ho he construït i jo tinc. I igual, en cas un zero, fixe. Totes les coses de física, i en qualsevol cas, jo em desunto les coses i les dono amb una certa precisió. És un millor, doncs que aquest cartell mesura, que sé jo, 1,80 metres, i a part, 1,80 què vol dir? És 1,80 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0,
o es 1,0001, en función de la precisión de la propia estructura residual, según la cantidad de bueno, a nivel práctico de toda la vida, bueno, más importancia. Para si el fuster que vol ficar una cosa dintre d'un armari que siga, pues, fins a un mil·límetre i un impressionant es pot ser bé. Més allà d'un mil·límetre, no. Si el contra això és un obrer que va fer un tabí, la precisió de l'obrer és d'un centímetre. Un fuster serà d'un mil·límetre. I si és un ferrer, la precisió del ferrer, les altres que fan, és inferior a un mil·límetre. Això depèn. En aquest cas, veiem la fórmula matemàtica i jo he dit que això és a sub 0 i s'ha acabat. Per tant, només en matemàtica puc dir precisió 0. Això és el que dic. Això el que vol dir és que K sub 0 és K sub 0, però, bueno, estem en un terme, que està entre K sub 0 que és un paper i K sub 0 que és un paper. Bueno, però deixa el paper que és aquest. Ara, les zones produeixen interferències, però efectivament, i així he pintat la superposició de 5 funcions sinusoidals amb freqüències que estan molt pròximes. No sé si veieu que està pintat allà darrere el gris planet. I el resultat és aquest màxim. Ja, doncs d'ahir què passa? Que tot el que estava definit així, més o menys igual, hi ha arribat fent aquesta superposició a dir, així n'hi ha punts on s'han sumat, mireu que per ahir arriba cada una d'elles, els efectes s'han sumat i ahir s'ha restat. Bueno, però jo no podria aconseguir una cosa així. Això seria la idea intuitiva, a mi no podria tenir. És una cosa que està localitzada a diferència d'aquesta en l'espai, en la seva patrona, i ahir he pintat aquestes zones. Això seria, d'alguna manera, fer compatibles, perquè tres zones les propietats de l'espai. Això es pot fer? Diu, sí, però ja necessito una mica més de matemàtiques. He de fer superposició d'infinites freqüències al voltant de casa. I això se fa així. Això és una funció gaussiana i pren tots els valors de K que estiguin al voltant d'això. Des d'ahir fins ahir. Però cada una té un pes i el pes m'ha de donar per això. I bé, això vol dir que el valor, la suma que jo vaig fer, és un cas de caracteritzar per un delta de K, aquesta cosa que tinc, i al final, què és el que tinc? Doncs una delta de X. Ah, però mireu què és el que passa. Que si no faig aquestes coses, resulta que això no puc fer tan xicot el contingut sense canviar aquestes coses. Perquè el producte d'aquestes dues coses és igual a 1. I si el producte de dues coses és igual a 1, vol dir que quan més xicotets passa una d'aquestes coses, més gran serà. Si això no val 0,1, doncs això serà 10. Si això d'ahir dic que és 0,01, això serà 100. I això no puc així. Dic que això és com allò de la manca. El xicotet està pel cap i això està per fer. Per això ho fa ser així. I això és el que diu la determinació de totes les classes. I clar, segurament això alguns ja ho ha dit que no, no tenen pagat. I és el principi de determinació. Quan tenim objectes quàntics passa exactament això, perquè va ser el que no ja està aquest. Això s'ha de donar clar, perquè era la rigorosa, i per això no s'ha de dir principi. S'ha de dir principi perquè jo crec que és perquè la primera persona que va escriure de manera general sobre això no havia entès que era una demostració. Per tant, ho ha de dir teorema. No s'ha quedat en principi, per tant, en demostració es pot ser i no anem a fer una discussió de això. I el que diu què és? Doncs que si jo tinc una partícula, un objecte quàntic, jo puc determinar la orofilies, la seva posició i el seu moment sempre amb una precisió tal que el producte és la veu que és aquesta. Què vol dir aquesta quantitat? I bé, això és una constant que és H amb una barra. H és la constant de Planck. Barra vol dir que estàs dividint per dos pi. A més, dividixes per dos. És dir, mig per un pi. I bé, però què va? Doncs en un dia fer imànics, les que estem acostumats, les masses en quilos, les distàncies en metres, i el temps en segons, i el temps relacionat amb la qual això són unitats humanes. Se'n diu també sistema internacional de mesures, però de unitats, són les unitats que utilitzem normalment en la vida quotidiana. Però això vol 6,6 per 1 hora que tens 34.
es decir, 0,33 euros de edad final de estudios. La construcción de euro de la cual no vamos, ¿no? Y tal cual, eso es cero prácticamente en nuestra vida cotidiana. Pero a nivel de los electrones, a nivel de los detectores cuánticos, resulta que muchas cantidades son comparables a esta cosa. Eso es una acción, es una importante acción. Y esto es económico, es una acción. Las acciones típicas en el mundo microscópico son comparables a la cuestión de campo. Por lo tanto, eso ya no es cero. Y ahí es donde está. Por lo tanto, no es poder determinar simultáneamente la precisión arbitraria la posesión de un domain y un objeto. Un objeto van en la parte de si lo distribuyen, eso de ahí prácticamente es cero. La nueva precisión, para mesurar el nuevo movimiento, es molt més gran, la nueva precisión es molt més gran que esa. Bueno, por lo tanto, ya tenemos ahí el problema. Conceptos y matices de sentido común no son aplicables al mundo. No cuántico, vull dir, electrons, fotons, nuclis, átomos, molécules, y no sabem on acabarem. En això, en aquestes sistemes, però no es qüestió de totes les coses. Però què passa en això? Són ones o partícules, depèn. Depèn de què? Pues, segons com siga, el dispositiu és fonamental. Si arriben aquests objectes i es troba una distintiva de dos o més camins, tots indistingibles es comporten com a partícules. Ara, si n'hi ha algun dels camins que és distingible, es comporta com a partícules. Distingible de què? Pues, abans hem de ficar la llanterna. Podríem explicar una altra cosa, simplement un camp magnètic. Però no fa falta que digui que el camp magnètic és molt fort. Un dels camins té per allà al costat un camp magnètic. Això ja basta per dir que aquest camí és distint de l'altre. Pues es comporta com a partícules. I els experiments per el que estic dient, ja ho heu entès, és un resum dels experiments que se fan tots els dies i la conclusió és aquesta cosa. Bé, això és el que Lisbon diria, que ones o partícules són conceptes complementaris, que estem molt clars a nivell macroscòpic, però més a nivell d'ell, no puc dir si una de dues una ona o una partícula que tenim. En certes coses seran comú, en un altre experiment serà com l'altre, i què és? No ho sé. Quantons, han dit alguns. És un quantó, un quantó que és o una ona, una partícula, segons l'experiment. Tenen valors aquests objectes definits de la posició i del moment independents de l'observació? No. I sobre aquest punt tornaré a l'instant. Per el moment, els valors d'aquestes quantitats no són independents de l'observació. I última cosa, l'observació té el sistema observat? Sí. Per què? Perquè les accions són de l'ordre de la constant de Planck. Si jo vaig a observar amb una acció que sigui de l'ordre de la constant de Planck o superior, naturalment això no és zero i per tant sí que és particular. Dit això, hi ha una cosa que no sé si ho comento, el científic en general sempre hi ha una tendència a dir que això no se pot fer, està de bon dia, jo vaig intentar. I ja que ho dic això perquè n'hi ha que fa 5 o 6 anys una sèrie d'experiments que es diuen de perturbació d'ella. I tracten de veure com se pot observar perturbant el mínim possible el sistema i després tractar de veure si totes aquestes coses són o no, si aquesta descripció que estic dient pot canviar, però això és un altre problema, però que no hem de fer els objectius, doncs podem continuar. Bé, ara és molt bé la part de matemàtiques, perquè vaig arribar al tercer concepte, que era la teoria de la mesura. I ahir sí que necessitaré escriure alguna cosa. Bé, torna a navegar a l'àrea i a la clàssica, això és el que diu funció d'ona, això, en fi, simplement per comparar, això és una qüestió d'ona clàssica, aquesta d'ací, i en el cas d'un quàntic, la qüestió és la qüestió de la qüestió. Però no anem encara a això. El que és fonamental, és dir, és
la fusión d'ona que hizo los objetos cuánticos no es una ona. ¿Qué me describe esta ona ahí? La altura, por ejemplo. Una perturbación que puede ser la altura, la superficie de la onda, la variación de presión, en el caso del sol, la variación del campo electromagnético, etc. Y así, cuando yo tengo una partícula cuántica con un electrón que esté en una fuente de imagen, la segunda función d'ona soluciona la cuestión de la onda, ¿qué me está representando? Eso va a ser un problema. Y la representa una cosa una mica complicada. No la representa res, una altura, representa una probabilidad. Estrictamente, agarres esa fusión, la lleves a fora, no lo a fora, y eso lo va a probabilizar per mitjà de volum de probar esa partícula en ese punto y en ese espacio. Eso, bueno, eso es una parte de la vida curiosa. Y bueno, es curiosa, también a jugar entre una y otra. Y es el que pasaba en esa interpretación de época de lo que pasaba en el experimento de las especies. Diría, el lector con el número de especies está en la probabilidad no es la suma de probabilidades, efectivamente. Si yo ahí he de escribir si hay una probabilidad de probar las partículas ahí, es que yo resulta que tiene una función perdida. El lector ha pasado por aquí un. Una otra función perdida, el lector ha pasado por aquí un. Y el resultado es, ¿vale? Si cada una de esas son soluciones independientes, una combinación lineal también es. Y ya saben que el cuadrado de una suma no es la suma de los cuadrados. Eso es lo que yo creo que es importante. Hablando de esa cuestión, ¿tenemos valores definidos de la posición del medall independientes de la observación? No. Y eso es una cosa que Einstein no va a aceptar mai. Y yo no lo creo. ¿Cómo puede ser que yo tenga ahí un electro? Ningún ha visto el electro. Tienes un electro y tú me estás diciendo, me estás diciendo que ese electro no tiene una posición en un momento fins que yo lo haga y faça una mesura. Si tienes eso, vol dir que no tiene realidad. Vull dir, utilizar paraules una etiqueta exagerada. Utilizar una cosa. No tiene realidad. Ahí sí que pues yo creo que con notas también digo de una manera esa realidad para que estén acostumbrados a nivel macroscópico con la que ven ahí las cosas no están claras y que creo que no sé pero ya no continuar así y ya no describo lo que está pasando. Einstein en compañía de estos dos astrofísicos va a imaginar un experiment tratar de buscar una contradicción dentro de la locura. Y eso es el experiment EPR, de los iniciales de los experiments EPR, continuaremos, lo mejor podemos ver en la literatura actual, de gente, eso sobre todo, gente que trabaja en cosas de informática cuántica. De parte de experiments EPR. No tenéis amor, experimento de EPR, pero la idea es la misma. Eso es que tienen fotones, que tienen masa, que tienen una persona. Y ese experimento, pues inmediatamente, o puede ser más el avance de lo que plantearon, Rominger va a plantear la contradicción que yo suponaba, contándoles cosas a nivel macroscópico, y eso lo fue con la católica. Yo, ¿qué de ahí? Mira, todo lo que me estén diciendo yo podría transmitir de la segunda manera. Ahí tiene una caixita no sustancia reductiva. Y yo sé pues, que en el espacio de, por ejemplo, mi chora, no podemos que un gato dice masa, en cualquier de mi chora tiene un 50% de probabilidad de desintegrarse. Y si es desintegra, pues yo preparo que un dispositivo diabólico, tal que arriba la partícula activa un relé. Ese relé soltó un martel que ya traía el martel pan, tira a un recipiente que yo tengo un veí súper poderoso y el gas que está ahí enterrado es más. Según lo que me estoy diciendo, es que la función d'ona es la suma de gas mil y de gas mol. Y la probabilidad que de cada uno de esos experimentos es que vale el coeficiente de ese gas. Es lo cual de 50% de simple gas mil o 50% de gas mol. Y eso claramente es un fruto. Rolling va a practicar así. Claro, no hay problemas, pero eso
En la discussió del cap de Rodríguez ha tingut més èxit a nivell mediàtic que no de les físics. Les físics, immediatament, podria una cosa dir, ah, i els efectes tècnics, per tot això. Els efectes tècnics també. Primer, a través d'aquest experiment, l'hauríem de fer una fer absoluta temperatura. És a dir, a 253 graus per sobre de zero. Clar, en aquest cas, la probabilitat és que sempre sempre que va i ha acabat. Però no solament és això, hi ha una altra qüestió ignorant els efectes tècnics. I és precisament el punt final que arribaré. És que estic barrejant dues coses que no queda clar. Ahir sí que és evident que és el món microscòpic, el món quàntic, però ja ho estic mesclant les coses en el món macroscòpic, en un gat, en un cap de medicina, constituït per milers, per 10 elevat a més de 24 àtoms. Però us he de dir què és el que està passant, en quin moment es pot oblidar aquesta transició. Això és el que diu. El problema fonamental de la quàntica és el meu opinió, que és això. Clar, mireu, programes que s'han fet sobre el de Rodinger, que li diu quàntic, com si fos un cartell d'això del Far West, es busca el de Rodinger, mor i viu. La darrera vegada que es va veure era abans de quan la abans de que es tanca la caixa. N'hi ha variants de tot això. Un altre que hem dit a propòsit d'això és el que és. Tens ahir aquest xiquet que està en una garita, ai, me vol, no me vol, me vol, no me vol. I al final aquí va dir, ah, me vol. I no me vol simultàniament en una probabilitat del 50%. I fica una cara d'asco i diu, vaig, a mi era una garita de Rodinger. Acudits d'estos, n'hi ha tot el molts, alguns amb més gràcia. Però tornem a variables. L'experiment diu en variables contínues que són la posició del moment. Variables contínues perquè veu la posició. Comença a mesurar aquesta. A quina distància? A 20 centímetres. A 1,01. A 1,001. Tot això és una variable contínua que pot prendre qualsevol valor en principi dintre un intervalo de los grados. Fer això és complicat d'explicar i és complicat de fer un intervalo. És complicat de fer un experiment que faci això. Però el millor és buscar la situació més senzilla possible. No podria tindre una variable que no es prendria a dos valors. En aquest cas, a cosa és que no és fàcil. Se pot fer que tinga 3, 5, qualsevol número que es ve, però es trobava com és fàcil de dir una disjuntiva. O sí o no. Bé, per això es fa una variable que es diu l'espí d'una partícula quàntica. L'espí és simplement, oblideu-vos bé que això és, imagineu-vos, un electró o una partícula d'estes pot orientar-se d'una certa manera en un camp magnètic. I si fos una bruixa. Bé, doncs, resulta que això d'informació que no és dos possibles. Cap amunt o cap avall. Igualment es pot fer, per favor, la llum es pot col·laborar. El que es fa en les lents col·laboradores és justament això, que la llum correspon a direccions en moltes direccions i ho fica una lent, el que fa és seleccionar allò que està mirant en aquesta direcció i per tant no passa que es vivien en la direcció perpendicular. En el cas dels fotons, hi hauria en contra de d'almovats que n'hi ha horizontal d'articulat. Respecte de què? Bé, això ja depèn de com es afecta el camp magnètic, de com es afecta el valent, etc. Però ahí tenim una cosa, són dos possibles valors. Per exemple, podria fer així, vas a fer-ho en electró. Encara que la pràctica es fa en fotons, i això es fa en làsers, perquè a més es pot controlar la intensitat, es pot fer experiments, tenint en compte com és un fotó, tot això va obrir un món que no vaig entrar, perquè el missatge al que he hagut d'arribar ara cada un dels primers, per què us estic contant tot això. Però que, bé, per allò que tindré, no sé, un àtom que es desexcita i li he preparat unes coses de tal manera, o estaré emitint dos electrons, ho he fet de tal manera que té un estic total igual a zero, i el zero pot ser un cap a dalt, un altre cap a baix, o un cap a baix, i un cap a dalt. Tot d'ahir, i s'està aquí. Llavors, se meten i tinc dues possibilitats. Que l'1, que va ser a l'esquerra, i el pintat en roig, estigui cap a dalt, i el 2, que va cap a la dreta, i
implicada no, si era qualsevol com s'escriu la funció? Aquesta és la fórmula que volia que havíem de mirar i pensar. La fórmula és la següent. La funció d'una és una superposició de les possibilitats que hi ha. I una possibilitat és que l'electró tinga estic cap a dalt i el cos cap a baix i l'altra possibilitat que estigui cap a baix i l'altra cap a baix. I ahir treu la suma. Per què has ficat un signe més? Perquè he dit que era espi 0, que no ens ha dit 2. I si era espi 0, això té un signe més. I les coses són així. Si fos espi 1, inicialment, doncs les tindrem un signe més. I les coses serien més complicades perquè tindrien més possibilitats. Però l'espi 0 és una cosa més senzill. I això ve un partit per arreglador? Això és simplement una qüestió que diu la normalització. Perquè al final la probabilitat ha de ser com a màxim 1 i per a que la probabilitat sigui menor o igual que 1, per això ho diria així per a l'acord. Però això són detalls tècnics que no canvien res que el que va fer. Ara direu això. Algú pot dir quin és l'estí de l'electró 1 que és cap a dalt o cap a dalt? No ho sé. Això no és que l'estí. I de l'electró 2? No ho sé. Per tant, allò de, clar, jo tinc que deixar funció bona i l'estil d'un dels electrons no està definit. Però ara, algú podria pensar en el següent, perquè, clar, mira, és que això podria ser que jo tinguera dos distribuïdors de boletes. Una boleta roja i una boleta tinc dos distribuïdors, així no hi hagi una cinta transportadora i en aquesta cinta transportadora hi hagi dos caixes. I quan passa per allà, clar, a mi no cal una bola roja i a l'altre una bola blanca. Continua més enllà, això es tanca, se fiquen allà dos direccions i aquestes caixes, la vida de correus, hi va una a Xapó i l'altra va a Xapó. Llavors, què passa? Tu saps al principi quin és el color d'una de les boles? Però si m'obri, a mi m'així una roja. Doncs automàticament, si ja sap quin és el possible, l'altre és el. Això no és el que està passant així. Sí, però no. Això vol dir que hi ha una correlació entre una cosa que té i l'altra. Però, en el cas de les boletes, jo ja sé, en el món macroscòpic, perquè hi ha independències de tot això, que si naixi una bola de color roig, és perquè ja en aquest dispositiu que hi ha, ha caigut una bola de color roig, ahí, i s'ha acabat. La bola de color roig estava ahí des del moment en què hi ha la forma. Però el que tenim a ser quartier és una cosa. No és així. No sé què és el que hi ha. Això no ho puc dir en aquest. Aquesta és la diferència fonamental i és el cas de les correlacions quàntiques. Això exactament es diu embolicament, en anglès es diu entanglement, en castellà, emmarañamiento, entrelazamiento. Diu, no, això està inesperat i no puc separar-ho. No puc dir que abans estiguera el nostre. I això és el problema de la mesura. Ara dic alguna cosa. Si creem un parell correlacionat, tal com estava fet ahir, i què passa? Jo arribo i vaig obrir la caixa. Vaig a fer un experiment. I l'experiment què va dir? Quan jo fa una mesura, o estava cap a dalt o estava cap a baix. Perquè jo no sé què passava abans, però una vegada ho fa, diu, està cap a dalt. Passa. S'ha trencat l'ambigüitat i a partir d'ahir deixa del tot està cap a dalt. Fins que torna a fer-ho. Llavors, la pregunta és, si l'espí no està dit, que no està predeterminat abans, què fa que la mesura estigui determinada? Això és la pregunta que Einstein li ficava a l'espí i n'hi ha, no sé si esteu al cas, un debat que va donar uns mercats entre Einstein i Bohr, on Einstein sempre tractava d'imaginar alguna situació que poguessin posar en contradicció a la mecànica. Diguem, mira, no m'imagino aquesta cosa, no és experiment de fer,
tiene eso, y por lo tanto, etcétera. Y vol, que tal vez era cavilar y descavilar, al final me dijo, no, eso no me da la contradicción. Y le explicaba el por qué no me había la contradicción. En la propia mecánica cuántica. Lo que pasa es que este, bueno, no la contradicción, pero ahí falla lo mismo. ¿Y qué falla? Yo, pues, por ejemplo, esa va a ser una de las grandes cosas, ya la mecánica cuántica es una descripción completa. Ahí falta alguna cosa. Si tú dices que no está determinada, está que te falta información, y eso es lo que es decir, variables ocultas. Ni a alguna otra cosa de ahí es chica. La respuesta es que no. Es mirar, pedir, ya matemáticamente para demostrar que no, si son variables locales, etc., la descripción es completa. Y siempre te experimentas, esa es la otra cosa. Sánchez de experiencias para mirar contra el tipo de problema. Y todo confirma que esta interpretación no está definida ni correcta. Y ahora mi idea, que es el final o casi, el por qué todas estas cosas lo han utilizado bien de decir de ideas para la distancia. Porque en un momento, cuando estaba haciendo esa discusión, me quedé un matemático, con Newman, con la grupo de diferentes cosas, que va a hacer, por ejemplo, teoría de Jobs, él va a participar en el proyecto de Manhattan, va a escribir un libro que era Fundamentos de la Mecánica Cuántica, y es ahí donde va a hacer la cuestión. Porque ahora algo que Bohr insistía siempre con estas cosas es distinguir entre un macroscópico y un microscópico. Y que, por lo tanto, cuando yo estoy describiendo cosas en un microscopio y la pared de resulta es una pared macroscópica. El fondo humano va a decir, no, yo voy a hacer una descripción de la cual integra la pared de resulta. Y, por lo tanto, ya hay que evitar esa cosa. Pero, claro, inmediatamente, ¿qué es lo que hace? Un virus a pared de resulta que es cambio o va a doar. ¿Y qué le hace el resulta? Una pared de resulta que va a ser que mire. Y entonces ya siempre, sistema microscópico, de mesura, una aparente mesura. Sí, pero si yo parto eso con un sistema cuántico, pues yo tendré que esa aparente de mesura será en los estados, según que ese de ahí estirar los estados, según que ese estirar los estados, y al final no hay una recurrencia que no se puede resolver. Y va a ser von Neumann el que va a decir, bueno, es que hizo falta un observador, hizo falta la conciencia del observador. Y durante unos cuantos años es para ahora eso. Parle dels anys 70. La consciència. Més tard, aparegué més gran que si fos sol en cap d'ell, des de que va fer avançar i més que va fer problema de tot això, consciència de l'observador, de quin observador? Ha de ser físic, l'observador, que va fer això. I si és físic, ha de ser doctor en física o va ser de ser un estudiant de física? O potser podria inventar una altra cosa, i dir, tota aquesta cosa, el que va de l'aparente mesura que hi ha, clar, no sé, emet un microsol. Un observador humà no pot detectar, però si és el bo, i si fa dir, i veu que això no fa, ah, i sí, això ja no vol, això ja ho ha detectat, però millor, donat, doncs resulta que també està vivint una cosa i reacciona. No sé si té consciència o no, però això no. El que passa és que, en el cas de consciència, observador, etc., aquestes són qüestions que estan fora de la ciència. Justament el que volem fer és donar descripcions el més objectivament possible de tot. I si ja comencem ficant el que hi dintre, no farem res. El que hem de fer és de distanciar-nos. Però mireu que tot això no és baladí. Hi ha situacions. Imagineu-vos, tinc un got en aigua i vaig a mesurar la temperatura de l'aigua. Jo agafo, imagineu-vos, això és un termòmetre així d'aigua, i el got és així d'aigua. En fi, a banda que l'aigua se pot eixir, quina temperatura estic de mesurar? La que hi havia de l'aigua abans? No, perquè estic mesurant així d'aigua, la temperatura mitja de la temperatura del termòmetre i la temperatura de l'aigua d'aigua. Clar que l'observació està. Però això ja ho sabem en física. Hem de fer-ho dir, home, és que això no ho dic.